Un dels principals atractius del Geoparc són els seus jaciments paleontològics i, en concret, aquells que es refereixen als dinosaures que van viure just abans de l'extinció, quan va caure un meteorit fa 66 milions d'anys. Per tant, aquí, al Geoparc, tenim els darrers dinosaures que van viure a la Terra. Els jaciments porten molts anys excavant-se. Aquests fòssils són la base per a la recerca, i aquesta recerca és la que ens permet fer nous descobriments, com per exemple el sauròpode d'Orcau. Estem parlant d'un animal immens, perquè només el seu coll ja feia 5 metres. Això ens fa pensar que estem parlant d'un sauròpode entre 18 i 20 metres, que a més serà una espècie nova, que s'està estudiant. La divulgació de la paleontologia al Geoparc es fa en base al projecte Dinosaures dels Pirineus. Aquest projecte el que vol fer és distribuir una mica aquesta riquesa que tenim a tot el territori en els diferents centres de divulgació. A Vilanova de Meià tenim el Centre d'Interpretació del Montsec, on expliquem els jaciments de la Pedrera de Meià, en el qual podem trobar esquelets molt ben conservats, com el d'un petit cocodril de fa 125 milions, o fins i tot algun dels primers ocells que van viure a la Terra. Per altra banda, quan anem als dinosaures, tenim, per una banda, Dinosfera a Coll de Nargó, on, degut a la gran quantitat de jaciments a molts de dinosaures, podem explicar tot allò que sabem gràcies a aquests jaciments i aquests ous sobre la reproducció dels dinosaures. També, a Isona, al Museu de la Conca Dellà, amb la gran quantitat d'ossos de drosaures i sauròpodes, podem conèixer com eren de grans i espectaculars aquests dinosaures. I finalment, a l'epicentre de Tremp, s'explica la diversificació dels mamífers un cop es van extingir els dinosaures. El que és més emocionant per nosaltres els paleontòlegs és saber que aquí on estem, al subsòl del Geoparc, encara hi ha molts fòssils de dinosaures per descobrir.